Pozo també ha parlat per primera vegada com a mallorquinista. El futbolista andalús ha explicat per què ha decidit acceptar l'oferta de Mallorca. A més, ha assegurat que l'estadi de Somos li du bons records. A Palma va aconseguir l'ascens a primera amb el Granada la temporada passada. Enguany espera assolir-hi la permanència. Para mí es un reto muy bonito, ¿no? Necesitaba jugar, vengo aquí para darlo todo y disfrutar de minutos y bueno, aportar mi granito de arena y ojalá pues le dé muchas alegrías a todos los bermellones. Que el Estadio del Mallorca me trae muy buenos recuerdos y este año pues ojalá vengan más buenos recuerdos, ¿no? Es un buen campo y ojalá consigamos lo que queremos. L'altra gran novetat de la sessió ha estat Joan Sastre, el porrerenc que ha entrenat amb els companys després de la seva lesió muscular. Tot i que la lesió encara no està del tot oblidada, Sastre comença a entrenar i a entrar en dinàmica de grup. Però no és el cas de Salibur i de Josep Senyer, que com veus continua exercitant-se al gimnàs.